Hola, què tal? Benvinguts una setmana més al programa d'entrevistes de tvosona.cat i aramtm.com. Avui ens acompanya en Cristòfol Joanico Alsina. Per aquest nom potser no el coneixeu tant. Si us dic que és en Cris Joanico, de ben segur que ja us sona més. Cris, benvingut, bona tarda. Hola, molt bona tarda. Bueno, volíem venir directament a Menorca, però noi, aquest confinament doncs, ens ha fet que ho hàgim de fer així, via telemàticament. Vosaltres teniu una mica fatut, no?, per venir. Bueno, no, podríeu venir igualment, però és més complicat, sí. Però bé, si més no, la tecnologia ens permet poder fer d'entrada aquesta Correcte. entrevista, com a mínim, i Correcte. poder comunicar-nos i poder explicar una mica les coses que Què estem feu? fent. Ja és molt, això, ja és molt. Molt bé. De ben segur, no cal que ho descobrim nosaltres, que en general hi ha hagut un problema agreujat a tot arreu pel tema de la punyetera pandèmia. A vosaltres, els artistes, doncs, també, igual o pitjor. Com viviu el confinament? Com està el tema aquí del Covid aquí a Menorca? Bé, tot el tema del Covid, com que és llarg, diguéssim que hem passat per diferents fases. Diríem que la primera, que és la que vam patir tots, que és el confinament estricte fins a ben bé mitjans o quasi finals de juny. Certament que la malaltia, l'enfermetat, va tenir una incidència relativament baixa, fins i tot fins al punt d'estar quasi bé 45 dies seguits sense cap cas en el moment d'aquest primer confinament. La cosa va canviar quan a principis de juliol doncs, es van obrir, diguéssim, ports i aeroports i per donar entrada doncs, a tots els visitants que volguessin o poguessin venir a passar vacances. I bueno, la cosa ha estat una mica una muntanya russa. Sobretot aquesta última fase, passat el Nadal, que aquí sí que han tingut doncs una incidència més gran, però ara tornem a estar una mica, diguéssim que crec que avui bueno, aquests dies no m'ho acabo de mirar, però estem entre 7-8 casos, que aquí hem de comptar que som uns 100.000 habitants, per tant, l'incidència és molt baixa, tot i que, evidentment, hem hagut de patir, doncs, és a dir, que proporcionalment més o menys és com per tot i, evidentment, desgraciadament, la pèrdua de persones i algunes persones estimades, clar. Diguem que aquesta situació actual, que com molt bé descrius tu del públic, pot canviar una mica el futur dels concerts? S'haurà acabat aquestes grans masses de gent o no? Jo crec que sí. Crec que, si més no, estarem uns anys a tornar a tenir aquesta percepció de despreocupació en el moment en què ens trobem amb quantitats importants de gent. No només en concerts, amb actes Tot, socials, sí. fins i tot, és a dir, no sé, des de la Patum de Berga, Correcte. passant per les festes de Sant Joan aquí a Ciutadella, que ja sabeu que són unes festes amb cavalls i aquí hi ha moltíssima i moltíssima gent que ens reuníem 50 o 60 o 80 o 100.000 persones com un qui no fa res, no? Això crec que estarem molt de temps a poder tenir la certesa i la tranquil·litat de que no serà un problema. I, evidentment, això amb actes culturals afecta i bastant, i força. Crec que sí que amb la vacunació o la vaccinació, digueu-li com vulgueu, crec que això anirà millorant, crec que tindrem una serà s'anirà estabilitzant, que tenim una confiança que això ho anarem revertint a poc amb més trobades de petit comitè, però a poc a poc seran una mica més grans. Però jo crec que d'alguna manera això que coneixem, o aquests grans festivals, aquests, no sé, per entendre's, un mercat de música viva a la plaça Major amb aquelles 17 o 18.000 o 20.000 persones, crec que desgraciadament estarem temps. S'haurà de reformular molt el com es fa i això també es mereix o haurà de necessitar una reformulació del que podem veure i com ho fem, perquè a tots ens preocupa. És a dir, tots volem fer activitat cultural, tots volem
volem presentar les feines que fem. Tots volem ser públic i rebre inputs culturals, és a dir, estimulació intel·lectual, perquè la cultura bàsicament no és més que això, no? Que d'alguna manera doncs, tinguem algunes cosetes al cap que ens donin voltes i il·lusions i màgia, que ens donin voltes pel cap, però com a públic també, no? I crec que ens farà replantejar moltes coses des de com s'organitzen els esdeveniments, a quins ens farà ganes anar i a quins no, i sobretot jo crec que en quin format. I ara crec que s'està reformulant, ara és molt difícil, crec que ara es fa molt estrany, però tindrem mascareta desgraciadament durant temps, sí, amb espais tancats encara més. Es fa estrany perquè cantar o fer cantar la gent, això és una cosa que no saps fins a quin punt pots provocar o vols provocar aquestes reaccions, tenint en compte el que ens estan dient, no? Tot això de l'efecte aerosol, etcètera, etcètera. Però també és difícil establir a vegades una diguéssim, confiança, una qüestió d'intentar doncs, establir un contacte visual. Moltes vegades les cares de la gent és molt important i ara ens trobem amb una façana petita, però prou gran com per poder intuir, sí que intuïm que els ulls riuen o que s'emocionen, però que a vegades no n'hi ha prou, no? I tenim ganes de... No és el mateix. Sí que és cert, però hi ha una cosa que és important, jo ho destacaria, i és que segueix sent important, és a dir, que l'activitat cultural segueix provocant aquestes emocions. Això és superimportant. A Vic portaràs el que deies, el Salt Pols. Sí, el Salt Pols, però en principi vinc en solitari. Serà una... En solitari. Sí, faig una revisió. Bueno, de fet, aquest espectacle, que està pensat en format de trio, té la facilitat o les possibilitats de que es pugui desenvolupar també a duo, també en solitari. La situació ara mateix és la que és, com que no sabem ben bé tampoc... diguéssim que les normes ens permeten una capacitat determinada de públic. El casino crec que són unes 40 o 50 persones, no gaire sí, més. Clar, econòmicament no fa molt viable que hi puguem ser els tres, tot i que no descarto que si públic de Vic, de la Plana, d'Osona, us apunteu i ho sabem amb anticipació, venim tots, Vull dir, no... I farem una cosa molt xula, perquè jo al casino tinc unes ganes de fer una cosa especial, com l'última que hi vaig anar. Recordo que vaig estar presentant el disc Fausta, que era un quartet de corda, contrabaix i guitarra, i en comptes de posar-nos a sobre l'escenari, ens vam posar a baix, a mig, i el públic ens va rodejar, i vam fer un concert quasi, diguéssim que pràcticament acústic. Aquella sala és una sala viva i doncs les cordes van lluir moltíssim i a mi m'agradaria doncs fer una cosa similar, és a dir, girar una mica la truita, que crec que protagonistes ho podem ser tots, crec que tots podem estar enmig d'aquest espectacle, que tots podem ser una part de l'espectacle i per això la idea meva és estar, ho tinc pensat com per no fer el típic concert amb l'artista dalt l'escenari i el públic que vaig mirant, sinó que sigui una mica més, no diré, amb totes les distàncies i les diguéssim, mesures que ens demanen i que volem portar, però sí que sigui proper, sigui pròxim i que sigui integrat. I que, per tant, no sé, ara mateix vinc sol, però decidiu vosaltres mateixos. Vull dir, si veniu en colla, doncs millor. Si em diguessis de quina manera és preferible pujar damunt l'escenari amb el Salt Pols, doncs en format de trio, perquè està pensat d'aquesta manera, queda molt elegant, és molt visual, i de fet, en Salt Pols, com que el que proposem, el que proposa és una passejada per lo que és la illa, pel contorn de l'illa de Menorca, doncs evidentment acompanyat d'un contrabaix i d'un violí, i jo amb unes bases rítmiques i la guitarra elèctrica i la veu, que contrasta molt aquesta sonoritat amb aquelles dues, doncs estem fent un viatge que la gent, quan acaba, crec que els hi hem donat un paisatge, unes postals
de l'illa de Menorca i és el que vull fer compartir, vull compartir amb la gent que ve als concerts, no? Però, si no, jo el que intento també és que aquestes cançons tinguin sentit. Però abans d'acabar, que ja estem a la recta final, volia parlar de... Crec que és el darrer disc viu? Sí, de fet, l'últim disc amb cançons noves és viu, que juntament amb el Fausta, que és l'anterior, que havia presentat ja al casino, són la base del disc que presentaré el dia 27. De fet, 27. Salt Pols, com a espectacle, va néixer al gener, però durant el confinament doncs, els músics vam enregistrar les cançons, aquelles versions, i es va veure la llum cap a l'octubre un disc que no tenim a les botigues, a la venda, però sí que està a la pàgina web i sobretot el tenim a disposició en els concerts. I la base d'aquestes cançons són els discos Viu i Fausta, fent una relectura de les cançons, amb aquest format que comentava, base de rítmica, guitarra elèctrica bastant, bastant processada, un contrabaix, un violí i la veu. I suposo que tots tenen alguna cosa que veure, per no dir la majoria, en Menorca, Sal, m'imagino, del mar, la Pols... Sí, bueno, de fet l'espectacle, Sal Pons està pensat com si fos el que comentava abans, no? aquest recorregut per la zona limítrofe de lo que és l'illa, el contorn de l'illa, com si fos un suposat, un imaginari camí de cavalls, que és real. El camí de cavalls és una ruta que hi ha a Menorca, que dona la volta a tota l'illa, són sí, sí. 200 quilòmetres de recorregut, que es fa per etapes, i el que convidem a la gent a fer aquest viatge i anem fent cançons que a vegades miren cap a mar i també fent cançons que a vegades miren cap a interior, cançons de Sal per un costat i cançons de Pols per l'altre. I, entretant, algunes cançons que parlen de vivències de gents, que són les que ens donen aquesta caminada i aquest lligam per seguir fent i buscant altres paisatges. Precisament aquest, no fa pas massa, vam presentar aquest llibre de Camí de Cavalls d'una osonenca, de la Noé Morral, la Noemi Morral. Suposo que la coneixes perquè... Perquè van estar... Bueno, heu de saber que jo amb la meva companya, amb la Dolors Boatella, tenim aquí una llibreria, Ciutadella, que es diu sí, sí, sí. Balla Llibres, una llibreria que per cert, van obrir i inaugurar una jove usurenca, la Marta. I nosaltres hem agafat el relleu d'aquesta llibreria i a la llibreria va ser una de les presentacions que van fer, sí, va ser el setembre, sembla que va ser amb un espectacle de poesia i música que van fer a través de la llibreria i a través de l'associació que es diu Bada Cultura. I sí, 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 la conec perfectament de primera mà i sí, una mica és aquest paisatge explicat des del meu punt de vista i les meves cançons. Evidentment. Doncs molt bé, escolta'm, Cris, ha estat un plaer, amb ganes de veure't el proper 27 de març al Casino de Vic, esperem que omplís i que pugueu venir tots els membres, que així serà més complet, i fins i tot que si t'haguessis d'acabar un parell de dies aquí per fer un parell o tres més actuacions també seria fantàstic. No tindríem problema. De fet, jo crec que fins i tot podríem fer un concert vermut i una sessió a la tarda. Vull dir que això no seria un problema. Doncs, Cris, moltíssimes gràcies. A vosaltres una abraçada i ens veiem el 27. Perfecte. Bé, nosaltres ho deixem aquí. Tornarem, si no hi ha res de nou, la setmana que ve amb un nou convidat, convidada. Gràcies per seguir-nos a les xarxes. Adéu-siau.